dia, gràcies per acudir com més a la crida que fem des de la regidoria. Aquesta volta d'agricultura anem a parlar de diversos temes que hem estat treballant durant aquests mesos, en acabar la fira agrícola, que és un dels fites importants que tenim des de la regidoria, hem estat treballant en altres temes que anem a exposar a continuació. En primer lloc, cal parlar que dins de, de la filosofia que portem en aquesta regidoria d'eliminar o suprimir el màxim possible el tractament en herbicida a les conetes del terme, el primer que vam fer va ser eh, tornar a ficar en marxa les eines que teníem per a treballar mecànicament les conetes, com era un tractor segador, un braç i un cabesal. El problema que hem tingut que és que doncs, és maquinària molt vella, de fa molts anys, molt, antiga, molt antiga i ens ha portat molts de problemes d'averies, perquè no és el mateix una màquina que funciona un cop cada mes, que una, funciona, que una màquina que la fem funcionar o estem fent a funcionar tres o quatre dies a la setmana. Pues, el, el volum d'averies és prou important. Eh, això ja ho teníem prova assumit, però bo, teníem que fer la prova. Un cop l'han feta, ja van decidir destinar uns diners per a mecanitzar i per a modernitzar aquest servei. Què és el primer que hem fet? El primer que hem fet és recuperar el tractor de les platges. Lo John Deere, que tots hem vist moltes vegades treballant a la platja, que sí que és cert que té uns anys, però és un tractor que de 12 mesos a l'any treballava 4 o 5, treballar no està treballat té més problemes de sanilitat que no de, de treball en si, no tot que està en molt bones condicions, és ample, pot ser una miqueta massa, però bueno, eh, aprofitant aquest, aquesta eina estalviem molts de diners. El que, que sí que hem fet és demanar a totes les cases de tractors de Vinaròs, hem demanat un pressupost, igual per a tots, d'un braç de 6 metres de llarg, en un cabessal de metro 20, de martells, una sèrie de característiques, un jòstic, una sèrie de característiques per a què? Per a poguéssim fer més feina en menys consum. Eh, avui mateix hem obert l'aplica i ha sortit per a una empresa del poble, no diré quina és perquè encara no falta valorar un parell de coses, eh, revisar que les característiques tècniques siguin qual, però 18.000 euros més IVA que, que havíem començat, eh, a final l'empresa que se l'endurà, se l'endurà per 16.000 euros més IVA. Vull dir, tenim ahir una reducció però important Económica. Per què calia canviar el braç? Perquè actualment el cabezal que tenim fa 40 centímetres de llarg. Això què vol dir que en una cuneta que fa 100 metres o 20, la màquina ha de passar tres vegades. Tres vegades per una a la dreta, tres vegades per l'esquerra. Un camí que fa un quilòmetre de llarg, hem de passar sis vegades, hem de fer 6 quilòmetres per editzar-lo en condicions. Això, això vol dir que gastem molt de temps, gastem molt de gasoil, i bueno, és, és, eh, no és econòmicament no rentable. En aquesta nova maquinària que farà metro vint d'ample, només en una passada d'anar una de vindre en tindrem prou. En el qual, amb les mateixes hores de tractor, podem fer molts més quilòmetres de terme, amb menys averies i major eficiència. També cal agrair a la Caixa Rural que dins de les negociacions que hem fet en ells, pues eh, doncs molt facilitaran la compra un, de fet ho pagaran ells, unes cadenes que van acoplades al tractor vell que tenim, que són unes cadenes de metro 80 que és, és, bueno, si sí, més o menys sabeu que és, una ferramenta que el que serveix per assegar, són les cadenes segadores que ens servirà per a netejar solars abandonats tant municipals, com quan fem un parc i l'anarmita, a coses que fem per Sant Sebastià i tal, pues sempre ens toca lloc algú per a com ens ho adecue, pues en aquesta nova eina que tindrem ho podrem fer des de els mitjans propis de l'Ajuntament en el consegüent eh, estalvi de diners i més i més en que la màquina se n'acosta perquè molts la paga la queixa rural. Un altre tema que voldríem parlar és la targeta rural la targeta rural que és una idea que teníem ja de fi a temps però fins ara no hem pogut posar en marxa. Eh, en principi vaig anar a parlar amb el regidor de Benicarló el domingo. Va estar molt també molt d'acord en fer-la. Ens vam posar mans a l'obra i vaig anar a parlar amb el cap de policia local i el cap de la policia local de Benicarló per a veure com ho fèiem. Segur que el nostre espírit és comarcalitat no ser sé, poble només tancat, és una cosa que sigui més oberta, i farem una targeta, ja vam quedar en ell, ell també ens va dir que era molt interessant que estigués Penyíscola perquè són els nostres pobles contínuos que tenen policia local i que anem a desenvolupar la idea. Un cop la tinguem sent treballar desenvolupada, que serà al setembre, que ja anem a presentar, fer una reunió conjunta, ja en papers, vull dir, per allà deixar clar com serà la targeta, acobidarem El els pobles del voltant a que s'adirisquen a ella. Els pobles del voltant seran Alcalà per la banda de Penyíscola, Sant Jordi, eh, càlids i jo hi he parlat també amb l'alcalde de Alcana i també s'ha de a la targeta perquè hi ha molts de Canareus que tenen finques a Vinerós o al contrari eh, per supost també parlar, vaig anar a parlar amb el de la Guàrdia Civil també li va semblar molt bé la idea perquè és una manera de tindre una vigilància sobre el terme i facilitar-li la faira en ells i la el llaurador aquesta targeta que per supost que en la col·laboració de la cooperativa és una targeta voluntària que aquell llaurador no només llaurador, sinó llaurador, granger, eh, persona que visqui al camp, hi ha molta gent que viu al camp i el paren 40.000 vegades, i que claro, també és una molèstia per a ells i per a la policia que el parla tantes voltes, perquè al final, per repetir la mateixa faena, és una miqueta molt per a tots. Eh, aquesta targeta tindrà, és molt bàsica, tu vindràs a l'Ajuntament o a la cooperativa i demanaràs que estiguis inscrit en aquest censor. Aquí només tindràs que ficar les finques que tens tu i els vehicles que tu tens. Igual donar los, les finques d'on igual no estiguen. Si tu eres de Vinaròs, te la trobaràs a Vinaròs i et ficaràs també les finques que tingues altres poblacions. Aquesta targeta que contindrà el, la matrícula del vehicle a la qual tu adreces la targeta, si tens 2-2 i si tens 3-3, i les finques que tinguis, tu ficaràs a la targeta i quan estigues treballant al teu bancal sigui a Benicarló, per exemple i tinguis el cotxe aquí, tu estiguis 5 bancals més cap a dins passarà la patrulla rural de Benicarló volarà la matrícula, volarà la targeta i simplement entren a la base de dades de Vinaròs sabran que la targeta és d'un propietari d'una finca i no cal que vinguin a buscar lo si em cal més cavallar o veure si, si és l'amo, si no és l'amo, és una manera d'agilitzar. Això no és obvi per que tinguin el seguro o que tinguin... Això és una altra cosa perquè la policia avui dia en la matrícula del vehicle ja sabem com està en l'ITU vital, no fa falta, no és per a controlar els anells sinó per a una major diligència. Per supos si venen dos cotxes i hi ha un control, si hi ha un que té la targeta i un que no ho té és més fàcil que paren el que no té la targeta que l'altre que se suposa que ja està controlat. És una manera per a que ells també tinguin una seguretat i el propi llaurador, bueno, pues que estigui llaurador o gent que viu pel camp, que estigui una miqueta més segur. Això no, no és, no és tampoc per a que paren a furgonetes a veure què porta vins, perquè si tu tens finques de tarongers i vas carregar de melons, doncs dona tres dels dos melons. I també que no ens pensem que la targeta d'una carta ampla, manga ampla, per a fer el que vull que es fa. No? És, és una manera de... És una col·laboració entre llauradors, gent que viu al camp, la policia local i la Guàrdia Civil la Guàrdia Civil sí que no té accés als, a les bases de dades de la policia local, però és tan fàcil com, ja ho hem parlat en ells, picar per telèfon al retent, mira, la, el número 25, la targeta número 25 de Vinaròs o de Càlix o d'on sigui, de qui és? Pues sí, de tot el senyor que està... Com... doncs és una manera de facilitar-li molt la feina. És una, és una targeta que ja es va iniciar al 2013, se fent les rodes de premsa corresponent, però va dormir el sueño dels justos. I ara, doncs, bueno, des d'aquesta regidoria, juntament amb la de Vini Carló, hem emplaçat i hem ficat en marxa una altra volta aquest, eh, aquesta idea que considerem que és una demanda per al camp. I en tercer lloc, podríem parlar també del Consell, Lura, Consell Local Rural, que el, a partir de la segona quinzena de setembre farem la primera reunió per a ficar-la en marxa, farem la, la primera convocatòria, en el qual hem decidit ampliar-lo una miqueta més a lo que hi havia fins ara eh, per era un representant de cada partit polític eh, representant dels sindicats agraris que ja han cursat la invitació alguns han contestat, altres no, això o sigui ja cada un i després hem obert l'aventari fins ara havia la majoria en els citricultors i estaven els caçadors i el de la cooperativa nosaltres hem obert l'aventari i hem buscat a un granger que representa pues, una miqueta lo que és els problemes que tenen les granges locals un viveriste de l'associació, també pensem que hi ha l'associació a bases molt importants, sabem que produeix el 25% de la producció nacional de cítrics, de viver de, de cítrics, eh, i tenen també una productora d'horta, una productora de verdura, que damunt ve, és una senyora que ven al mercat, que també és un altre palo diferent al dels taronges i tal. També hem parlat amb no, la guarda civil, ells també vindran a la Consell Local Rural, serà una manera de posar en coneixement els problemes que tenen i les actuacions que estan fent, i bueno, jo sé que és un tema que va molt retrasat en principi per la meva idea que tenia de fer el Consell Local Rural i Medi al Junt, al final no ha pogut ser ha passat l'estiu i bueno, ara pues, al setembre ja el ficarem en marxa hi ha molta gent jove hi ha molta gent ganes, molt jove amb ganes de treballar i amb ganes de fer coses i espero que sigui una eina per desenvolupar el que és realment juntament amb les petites actuacions que podem fer des de l'Ajuntament per reactivar una miqueta el que és el camp intentar buscar solucions a la crisi que, que patís i bueno, són els tres temes sobre el, la regidoria d'agricultura que vos volíem presentar si teniu alguna pregunta no? pues bueno. Pues, molt bé, gràcies per l'assistència